que lo de l'arreglament de la parròquia, jo som molt de començar les coses per la teula. Jo m'invento un concepte, a mi em fa gràcia, i jo vaig a muerte amb ell. El problema és que vosaltres heu vingut amb mi, també. Bona nit, Benimaclet! Primer dia no hauríem d'entrar ahí. Crec que acabarem pegant-se d'hòsties. Per què estigui entrenant boxeo? Vos sonarà el nom perquè pot ser que sigui el nòvio o exnòvio d'un amigo vostre, que és Paràsitos. Claro. Algú sap parlar rus? Algú sap japonès? Hi ha algú que treballa en màrqueting en la sala? Això és com els programes esos de... Dale a votar, dale a votar, dale a votar. M'ha fet amiga de Maria José Català. Ara se fem les metges xupes. El hate de la setmana, anem a dir-li. A tu t'agrada el nom? És que jo no sóc hater. Bueno, tu penses que no eres. Rose de Titanic me va dir, nena, ¿lo quieres? Y le vas a decir, pues ya que estás muerta, cariño. I així és com se fan les coses. És que si no vas encara a duras puestos no arribes a... Mira, jo... Això no vas a discutir-ho. A veure, si es pot ser imbècil i ser president, doncs també es pot ser militar i es pot ser conseller. Eso explica tantes coses. Bueno, tengau-me. Que casualitat que els homes heterosexuals blancs supremacistes dels Estats Units se ho agarren. Que en són pocs. No n'hi ha ningú avui així, no? Que vaig a ofendre's. Estem jugant a OTAN. No, que això és body shaming. No. Arreglarem nosaltres la tercera guerra mundial? Home, a lo millor igual no. Tu vols que passem ese pillo al final? Passarem ese pillo. Ja van morint lingüistes de puntes, no la conté? Quan hem dit? Cepillo, i algú ha fet... Muerte.